Benvinguts retransferits, avui analitzarem 15 cançons en català que contenen 15 errors ortogràfics. Per fer aquesta anàlisi d'una manera més interessant, intentaré fer servir cançons que siguin de diferents anys, que siguin de diferents gèneres, que siguin de diferents grups, i per tant d'aquesta manera tindrem una visió global del panorama català i veurem quin ús es fa de la nostra llengua. També volia comentar que fent aquest vídeo no intento criticar les lletres d'aquestes cançons, sinó que jo entenc perfectament que quan estàs escrivint una lletra de creació, com pot ser una cançó, tu no sempre t'has de cenyir a la normativa, sinó que moltes vegades és millor apropar-te a la gent del carrer, depèn del que vulguis transmetre. I per tant no és una crítica, sinó que és una manera més divertida o diferent de fixar-nos amb les faltes que hi ha en les cançons i per tant d'aprendre més de la nostra llengua. I res, doncs, dit això, podem començar. Adequat per fer-me petit, del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit. En la primera posició comencem amb un castellanisme, i concretament amb la cançó dels Manel titulada Aniversari, en què apareix la paraula tamany en comptes de la paraula mida, que seria la correcta. Tamany és un castellanisme. I una puta a l'arcada tira els tejos amb un noi per un bon polvo 3.000. Ara hem escoltat un fragment de la cançó Les nits del Liceu de l'Ax Ambusto, en què apareix també un castellanisme. Bé, dos castellanismes volia dir. Per una banda tindríem tirar els tejos amb noi i per l'altra per a un bon polvo. La primera s'hauria de dir anar darrere d'un noi i la segona per a un bon clau. Us vaig barrejant ingeni amb sons que liu amb marbre, silenci amb sensacions. I el sol se'n va. En la tercera posició, que acabem d'escoltar-ne un fragment, tenim les hores bruixes de Sopa de Cabra, en què en comptes de dir enginy es diu ingeni. Quan comences a parlar, ets com els diria, companyisses sense llar, i sentir-te segur, no patim del meu. A la quarta posició hem escoltat Els déus del metal català, Sang Traït, amb una cançó titulada El pesat del barri, en la qual podem escoltar I si em fico sego, en comptes, o segu, si és de pronunciació oriental, en comptes de I si agafo un pet, que seria l'expressió correcta catalana, l'expressió genuïna. Un cotxe i quan era mig camí se li ha punxat una roda al costat del francolí, s'ha tret el gorro i l'abric i ha sortit i algú l'ha tirat de cap al riu. En la cinquena posició hem escoltat un fragment d'una cançó titulada La Masovera d'un grup anomenat Every Night. I quina falta hi ha aquí? Quin error hi ha aquí, Roc? Doncs bé, gorro en català no existeix. Haurien d'haver dit s'han tret el barret i l'abric. Junts vam alliberar París, vam tombar el mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'entorx. En la sisena posició hem escoltat una cançó dels Catarres anomenada Invencibles, en què en comptes de dir torxa es diu antorxa, que és incorrecte. Tinc d'inglesa ben bé el tipus tal, me'n semblo de London. Seria i molt encarcarada tota tiesa, vaig pel món. Ara, en la setena posició, heu escoltat un fragment d'una cançó titulada Jo vull ser Miss de Germà Negre. Sèria i molt encarcarada tota tiesa vaig pel món, en comptes de posar tiesa hauria de ser tota estirada, per exemple. Àngelet, vés-te'n cap al llit, que el dimoni i jo ens anem de farra tota la nit. En la vuitena posició tenim un grup anomenat La Terrasseta de Preixens i la cançó és Àngel o Dimoni, en la qual en comptes de dir ens anem de festa tota la nit, diuen ens anem de farra, cosa que seria incorrecta. No fos per tants papers, tindríem un ratet lliure per a pensar en los pardals. En novena posició hem escoltat un fragment de Kiko, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries, o sigui, anem cap a les Terres de l'Ebre, que s'anomena Lo Banc del Sinofós. I en comptes de dir una estoneta i una estoneta diuen un ratet i un ratet. Ratet ve de rato, passar el rato, és castellà. En català no existeix aquesta paraula encara que es fa servir bastant. És a dir, tindríem un ratet lliure, hauria de ser tindríem una estoneta lliure o qualsevol altre sinònim que se'ls hagués acut. En una taverna del casc antic del poble veiem passar la nit entre les dents del Pedraforca. En la posició hem escoltat un fragment d'una cançó de Sex Freixas anomenada L'arbre del demà. I l'error seria utilitzar l'expressió casc antic, perquè l'expressió adequada seria el nucli antic. En català
Casc no té una accepció que indiqui conjunt d'edificis històrics o alguna cosa així. Camisa nova, es ve cap a casa perquè se sent sola, foscor no li mola. En la posició número 11 hem escoltat un fragment del primer grup en català de trap, anomenat Pound Gang. La cançó s'anomena Sant Pere Màrtir i l'error és que diu es ve cap a casa i ve no és un verb, venir en aquest cas no és un verb pronominal, sinó que hauria de ser ve cap a casa, sense el es davant. Això és totalment un calc del castellà, és un calc de se viene hacia casa o se viene a mi casa, sigui com sigui, és un error. La mentida i la farsa, l'he fugit en comparsa i ara ja no sé on dar-la vestit dels colors d'una garlanda, perquè al capdavall la vida és un ball. En la posició número 12 tenim un grup molt conegut, Charango, amb la seva cançó Un pam de nas. L'error aquí seria un error de concordança pel que fa al nombre, perquè diu la mentida i la farsa l'he fugit en comparsa, i hauria de dir les he fugit, perquè clar, la mentida i la farsa són dos i per tant és un nombre plural. M'enfonso dins l'aigua, el corrent em porta a prop del meu país d'aire. En la 13a posició tenim una cançó de Gerard Quintana titulada Caic. I l'error aquí seria que utilitza un gènere equivocat, perquè el corrent és masculí. I per tant aquí hi ha un error de gènere. En la posició número 14 tenim una cançó dels Pets titulada Tarragona més borrona. En aquestes dues posicions finals he deixat errors que estan relacionats amb el verb. Per tant, aquí la falta seria que en comptes de dir atravessar, hauria d'haver dit travessa, que és el correcte. El verb correcte és el verb travessar. Atravessar, aquesta que es posa al davant, seria un error. Li direm al senyor Morricone que ens composi el tema principal. I ara heu escoltat finalment un petit tros de la cançó a aquestes alçades de la pel·lícula, dels Amics de les Arts. L'error seria que en comptes d'utilitzar que ens composi el tema principal, s'hauria d'haver dit que es compongui el tema principal, perquè hi ha una diferència molt important entre els verbs composar i compondre. Compondre té molts significats, com compondre una cançó, compondre una música, etc. No? Compondre un llibre, un escrit, en canvi composar té un significat molt restringit. I res, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Ja us he comentat abans, però vull reiterar, vull recalcar que no és un vídeo per criticar aquestes cançons ni la seva lletra, sinó que és un vídeo per aprendre sobre llengua i a més d'una manera més divertida mitjançant la música, a veure si us he fet descobrir alguna cançó. I això seria tot, espero que estigueu molt, però que molt bé i que a partir d'ara us fixiu amb les lletres de totes les cançons i us aneu apuntant les faltes. Fins una altra!